Anem fent, que és la primera. Me cago en la puta. Vale. Aquells salts no els han acabat. No sé com estan. No s'empalmen. Què? Ja. Adéu.
Ja! Yeah! Welcome! Passi! El puto doble l'he tirat. Bueno, clar, Johnny no podia fer res. and Didek. A veure, un, dos i... My feelings for you have always been real.